Bona tarda, benvinguts i benvingudes una tarda més d'aquesta setmana tan especial pels arxius. Com bé sabeu, al llarg de tota aquesta setmana celebrem la Setmana Internacional dels Arxius i a Reus ho hem volgut fer amb una sèrie d'activitats i d'actes que hem programat al llarg de tota la setmana. Avui us presentem la conferència Ipsam Villam que dicitur de Redis, el testimoni documental més antic del topònim de Reus, que anirà a càrrec del doctor Eduard Juncosa i Bonet. Permeteu-me dir d'entrada que aquest document, sobre el qual ens parlarà l'Eduard Juncosa, va ser restaurat a finals de l'any 2019 al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya. I aquesta restauració s'emmarca dins del projecte de conservació del patrimoni documental de la ciutat promulgat per l'arxiu d'uns anys ençà. El document, per tant, ha estat restaurat, per tant, preservat, ha estat digitalitzat, i de fet ja hi podeu accedir a través de la pàgina web de l'arxiu, i per tant s'ha fet accessible a la ciutadania. Què ens queda? Doncs ens queda posar-lo en context. Ens queda saber qui l'ha escrit, quan el va escriure, per què el va escriure, d'acord? Per tant, donar-lo a conèixer més enllà de la seva forma, del seu suport físic, i explicar-lo i divulgar-ne el contingut. Per això avui hem convidat el doctor Juncosa, reusenc i un expert medievalista, que ha estudiat aquest document, l'ha transcrit i l'ha traduït. I de fet també ho teniu accessible a través de la xarxa. És un plaer per nosaltres poder comptar amb la seva presència, tot i que ja ha col·laborat també en diverses ocasions amb l'arxiu. El doctor Eduard Juncosa és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona, del 2003, amb Premi Extraordinari, en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Complutense de Madrid, el 2008, amb Premi Extraordinari Nacional, i doctor en Història Medieval per la mateixa universitat, l'any 2014, amb Premi Extraordinari i Menció Europea. Des de l'any 2008 és professor ajudant del Departament d'Història Medieval de la Universitat Complutense de Madrid. Les seves línies d'investigació principals se centren en les relacions entre el poder civil i eclesiàstic, les teories i formes polítiques, les institucions representatives, els rituals i les cerimònies, la imatge del poder en el marc de la Corona d'Aragó durant la plena i baixa edat mitjana. La seva principal publicació és el llibre que recull una part important de la seva tesi doctoral titulat Estructura y dinámicas de poder en el señorío de Tarragona, creación y evolución de un dominio compartido 1118-1462, publicat pel CSIC l'any 2015 i del qual se n'acaba de fer una segona edició. Moltes gràcies al doctor Juncosa per ser avui aquí i als espectadors que ens estan seguint. Gràcies. Eduard, et cedeixo la paraula. Bé, moltes gràcies Elisenda per aquesta amable presentació. Bona tarda a tothom. No voldria començar aquesta conferència sense abans felicitar molt sincerament l'Arxiu i l'Ajuntament de Reus per la iniciativa de fer restaurar tot un conjunt de pergamins molt importants per al context i el coneixement del nostre passat col·lectiu. Actualment, estic duent a terme la tasca de transcripció i traducció d'aquests documents per tal de donar-los a conèixer a la ciutadania interessada i al llarg dels propers minuts, tal com s'ha anunciat en la presentació, ens centrarem en un pergamí concret especialment rellevant, tal com tindrem ocasió d'anar veient al llarg de la conferència. El primer que faré és anunciar, presentar diferents elements de les característiques formals d'aquest pergamí. És un pergamí de format mitjà, de 286 mil·límetres d'alçada per 430 d'amplària, amb tinta cal·ligràfica, i un tipus de lletra amb què està redactat és la gòtica diplomàtica catalano-aragonesa, que és l'escriptura típica de la corona entre mitjan segle XIII i mitjan segle XIV. Presenta un traçat espontani i ràpid d'unes lletres que se solen tocar i enllaçar les unes amb les altres, de mòdul força petit en relació amb les astes, pocs contrastos entre traços prims i gruixuts, i es nota una presència acusada d'alguns traços inferiors que tendeixen a girar-se cap a l'esquerra, per sota de les lletres anteriors. Una altra característica important és l'abundància de les abreviatures, que tindrem ocasió de veure amb més detall.
Si em pregunto quins són els principals obstacles a què hem de fer front per tal d'estudiar aquest tipus de documentació, són fonamentalment, des del meu punt de vista, els següents. D'una banda, els danys en el suport, l'esborrat de la tinta, la llengua en què està escrit o redactat el text, el tipus d'escriptura i els possibles errors comesos pel copista. Pel que fa al suport, malgrat les marques dels plecs, el pergamí es troba en un bon estat de conservació i només hi ha alguns petits forats i taques que no impedeixen la lectura del text, amb una única excepció fàcilment deduïble. Aquesta excepció està on estic apuntant amb el punter en aquest encreuament, en aquest nexe del plec, on es veu aquest forat que tenim una lletra amb un pal i segueix la paraula pergina, per tant, segurament el que està dient és pàgina. O sigui, podem deduir fàcilment aquest buit. L'esborrat de la tinta, d'altra banda, afecta més aviat el verso que el recto del pergamí. Per què? Doncs perquè aquest pergamí estava doblegat i estava arxivat. Llavors, el lloc on tocava més i per la qualitat del cantó de la pell, on la tinta enganxava menys, s'esborra amb més facilitat. Són tintes de qualitats diferents, escrites en moments diferents de la història, amb indicacions, a vegades, simplement petits regestos dels continguts, d'altres vegades a qüestions arxivístiques, en quin calaix està guardat, quin número té el pergamí concret. La llengua en què està escrit el document és el llatí, mentre que les anotacions del verso del pergamí, escrites en diversos moments posteriors, tal com he dit, són majoritàriament en català antic i algunes proves d'escriptura en llatí. Per exemple, en aquest cantó d'aquí hi ha diferents paraules escrites en llatí que són proves d'escriptura. Bé, una altra de les dificultats que hem anunciat, i és important en aquest cas, és la considerable presència d'abreviatures que apareixen en el text, escrit amb un tipus de lletra que no resulta especialment complexa de llegir. En veurem alguns exemples. Per exemple, la primera paraula que tenim a la part superior esquerra, veiem que hi ha una T, una R, una A, això és una S, és la S llarga, una L, una A, una T i una U, amb dos símbols horitzontals al damunt. Aquest símbol horitzontal pot indicar diverses coses, o que se li ha dit una E o una nasal, una M o una N. I també pot estar indicant l'abreviatura general per una paraula que se sap com s'abrevia sempre. Sempre manté aquell sistema d'abreviatura, per tant, posar unes lletres determinades de la paraula amb la línia horitzontal al damunt, la gent ja interpretava, sabia què és aquella paraula, la podia desenvolupar amb facilitat. Una mica el que passa a nosaltres quan ens hem adaptat en els missatges de mòbil, o sigui que un llenguatge que amb el pas del temps socialment hem anat adaptant i coneixem que una Q ja és el què, i altres abreviatures més complexes. Doncs en aquest cas primer el que estem veient aquí és translatum. En aquest cas és una N, en aquest cas és una M. La paraula central de la part superior, instro, el que està abreviant és la paraula general, no només una única lletra, i és instrumento. En aquest cas d'aquí tenim una T, una E, una N, una O, una R i una abreviatura final que és IS, tenoris. En aquest cas inferior, la primera, és una P amb al damunt aquest símbol, que és RE, pre, una S llarga, E, N, T, I, B, i aquest símbol que és com un nou final, que és us. Per tant, presentibus, i la F, la U, la T, aquest símbol de dalt, que és UR, i S, futuris. En aquest cas tornem a tenir dues lletres només, una Q i una M, amb l'abreviatura general al sobre, que seria un quomodo, per exemple. En el primer cas de la part superior esquerra, dues Es amb un símbol abreviat al damunt, és una abreviatura del verb sum, és el seu infinitiu, S, i aquí tindríem una E, doble C, una L, una I i una E, abreviat amb aquest genèric al damunt, que és eclesie, S, eclesie. Aquí una altra paraula genèrica molt habitual, que és DNS, que és dominus, i una M i un símbol que hem vist abans, aquest nou, que és meus. O sigui, aquí tenim la E, M-E-U-S, meus.
Fixeu-vos en les dues següents, que semblen molt similars. Una S, una I, una C amb l'abreviatura genèrica, S, C, I amb abreviatura. Per un cantó és sicut, per l'altre és sancti. Quam, per exemple, o TPR amb abreviatura genèrica, tempore. Només és aquesta selecció, l'última pantalla. Abans hem vist que una P amb aquell símbol al damunt era pre, en aquest símbol que la enllaça per sota és pro. Pro, P, T, E, R. Per tant, propter, una Q i una rodoneta al damunt i una D, quod, una altra vegada la P amb una altra abreviatura diferent que la talla per sota és per. Hem vist pre, si hi ha el símbol al damunt, pro, si enllaça per sota, i per, si la talla per baix. Per tant, perpètua, aquí tenim atque, aquest final és el ue, atque, i a baix, clericorum, torna a ser una abreviatura final d'UM, clericorum, ibidem, torna a ser una E, aquest símbol del damunt, i tal com hem vist aquí dalt, la Q al damunt una O, quod, aquí tindríem la Q i un pal vertical, que és la I. Per tant, siquis. Aquest és una mica els codis en què ens hem d'enfrontar, que un cop els coneixem, doncs és realment una aventura aprofundir la informació que ens aporta documentació de fa tants i tants segles. Però, més enllà d'això, entrem ara ja en el que són els continguts del document. Cal advertir, abans que res, que no és el primer cop que aquest pergamí ha estat transcrit i traduït al català. Fa més de mig segle que Josep Maria Guixó Granyes el va publicar dins el seu estudi dedicat al llibre de la cadena de Reus. Actualment hem procedit a fer-ne una revisió profunda a partir d'una nova transcripció en què s'han corregit errors i s'ha dut a terme una traducció a partir de la versió actualitzada. Estem davant d'un trasllat, és a dir, una còpia fidedigna, autenticada, realitzada a mitjan segle XIV d'un instrument públic de 2 centúries abans, el qual té una significació molt especial per la nostra ciutat, ja que es tracta del document més antic conservat a l'arxiu en què s'esmenta el nom de la vila Quedicitur de Redis. Perdó, abans de passar a l'etimologia, que és el següent pas, volia anunciar, amb el tema que hem plantejat al principi de les dificultats en què ens trobem, em faltava una última part, que són els possibles errors del copista. He dit que és un trasllat de 2 segles després. Tenim un document original, un decret de mitjan segle XII, que es copia al mitjan segle XIV. La lletra ha canviat, les abreviatures han canviat, els codis han canviat. Per tant, pot ser que el copista, imitant, també s'equivoqués. Llavors, la nostra tasca és intentar trobar, aquest és un element més de dificultat. L'exemple, doncs, en trobem 2. D'una banda, hem detectat l'escrivà, el notari, que fa la primera escriptura, és aquest nom d'aquí, que el que es llegeix, amb certa dificultat, és Cencelus. Però el notari, que sabem que actua en diferents escriptures d'aquesta època, en aquest context, és Cendredus, Cendret. Per tant, aquí, amb una lletra que encara és més antiga, que s'imita realment, que s'allarguen més les lletres, doncs el que estem veient és que hi ha hagut un error de lectura i en lloc de posar-hi Cendredus ha posat Cencelus. El mateix ens trobem amb aquest nom d'un dels testimonis, Signum Andree de Puma Cadel. El que hi posa clarament és P-U-M-A. Puma Cadel no és un topònim que s'associï amb res. El topònim conegut és Penya Cadell, i per ser penya, en llatí ha de ser pinna. La pinna són 5 pals, la I, 2 pals de la primera N i 2 pals de la segona N, que coincideixen amb els 5 pals de U i M. Però una mala lectura ha portat a llegir-ho com puma en lloc de pinna.
Doncs aquestes deduccions són les que ens porten a reinterpretar aquestes lectures que es corregeixen sempre anotant un SIC. Vol dir que hi ha hagut un error i llavors la persona que l'interpreta explica amb nota quin és aquest error. La meva interpretació és per no pervertir el text original en la seva transcripció. Bé, sobre el tema de l'etimologia de Reus, hem dit que és la primera vegada que trobem en un document anunciada la paraula, el topònim Redis. El nom de Reus ha plantejat molts dubtes pel que fa al seu origen i interpretació etimològica. Ramon Amigó va dedicar un apartat del seu inventari onomàstic de la ciutat a exposar algunes de les principals conjectures que s'han fet, que van des de les folclòriques i llegendàries fins a les provinents de diverses versions més acadèmiques. D'aquesta manera, el terme s'ha emparentat amb arreus, els guarniments de les bèsties de sella o de tir, i també eines agrícoles arrossegades per una cavalleria, com si l'origen de la població hagués estat una barraca per a guardar-hi aquesta mena d'estris. Diu una llegenda que en els primers anys d'existència de la terra corromana hi arribaren uns mercaders i s'hi establiren. Al cap de poc temps ja s'hi havien fet populars com a cercarraons. Per qualsevol nimietat armaven un gran rebombori. Els patricis tarragonins, alarmats i temorosos de perdre la placidesa de què gaudien, decidiren acabar d'una vegada per totes amb aquests excessos. Un bon dia, abans que sortís el sol, agafaren tots els mercaders revoltosos, els expulsaren de la ciutat i els van enviar a l'únic lloc on els van permetre acampar, que és a 15 quilòmetres de Tarragona. D'aleshores, així va néixer la ciutat de Reus, el nom de la qual no vol dir altra cosa que Reus, tal i com es denominava a Tarraco a aquells fenicis bullangosos. D'aleshores ençà, els reusencs guarden un cert ressentiment contra la capital a causa del desterrament de què foren objecte llurs avantpassats, dels quals heretaren les mateixes estratagemes comercials. És la llegenda que exposa Amadeu Soberanes a les llegendes històriques de Tarragona. Però si atenem a interpretacions menys populars, s'ha esgrimit un suposat origen grec, llatí, germànic o occità del terme, al qual se li han donat sentits com indret entre dues rieres, de terres cultivades o clariana. A aquestes opcions s'hi afegeix la proposta de Joan Coromines, que s'inclina per una etimologia cèltica fonamentada en l'arrel verbal red. El terme redis, format sobre aquesta, tindria un sentit locatiu, equivalent a l'expressió en els camins, com una cruïlla de camins. Bé, deixant de banda aquests debats, centrem-nos ja en l'instrument en qüestió. Es tracta d'un reconeixement que feu el príncep de Tarragona, Robert Bordet, a través del qual assegura i admet que la vila de Reus pertany a la jurisdicció de l'Església de Sant Fructuós de Tarragona i dels clergues que allí serveixen a Déu, tot atorgant plena validesa a la donació mitjançant la qual l'havia concedit a l'esmentada església en el moment en què l'arquebisbe Oleguer Bonastruga va constituir-lo príncep de la ciutat de Tarragona. Robert Bordet fa la seva declaració estant a punt de morir, amb el consell i el consentiment de la seva esposa Agnès i dels seus fills, Guillem i Robert, i reconeix que ho fa per temor a Déu i per l'amonestació de l'arquebisbe Bernat Tort, el qual l'advertí que en relació amb la donació no fingís cap mena de falsedat i que no amagués la veritat, per acabar ressaltant que Reus és un alou, és a dir, un domini ple, absolut i lliure, i una possessió perpètua de l'Església de Sant Fructuós de Tarragona. Per entendre això amb més detall, entrarem en el context històric en què es produeix. El procés d'ocupació i colonització de la ciutat de Tarragona i el camp, considerat com una unitat geogràfica i històrica, fou molt lent i complex. Malgrat els diversos intents que s'havien dut a terme des del segle IX, no serà ben bé fins a finals del segle XI que es podrà dur a terme un projecte amb certes garanties d'èxit, el qual no s'acabarà materialitzant fins l'any 1118. Per tal de dur a terme l'empresa, el comte de Barcelona, Ramon Berenguer III, va buscar des de bon principi l'aliança amb el bisbe de Barcelona, Oleguer Bonastruga, persona de la seva màxima confiança.
A través de la donació ad populandum del senyoriu tarragoní, el comte, tot mantenint el domini superior sobre els seus súbdits i amb certes reserves, va fer entrega al prelat i a l'Església de Tarragona de la ciutat i els seus termes per tal que n'emprengués la reconstrucció, precisant que la posseiria lliurement i concedint-li la facultat per a congregar habitants de qualsevol dignitat i procedència. La donació comtal va ser confirmada pel papa Gelasi II mitjançant una butlla amb què nomenava solemnement Oleguer arquebisbe de Tarragona i en la qual el pontífex recordava els enormes esforços realitzats pels seus predecessors i animava el prelat a entregar-se plenament a l'obra restauradora de la ciutat arquebisbal. De totes formes, són diversos els indicis que fan pensar que no serà fins a partir de 1126 que Oleguer va poder centrar-se en promoure la causa que se li havia encomanat. Fou en aquest context quan creà l'Arxicofreria de Tarragona, destinada a rebre els fons que es dedicarien tant a finançar la reocupació i reconstrucció programades com pel rescat de captius. Però la mera acumulació de recursos materials no era suficient per a garantir l'assoliment de l'objectiu final, que corria el risc de fracassar altre cop degut a les amenaces de potencials atacs dels musulmans refugiats a les muntanyes de Prades o des de Tortosa. Així que l'arquebisbe, veient-se incapaç d'emprendre l'efectiva ocupació de la ciutat, va optar per cercar l'auxili d'un veritable líder militar que fos capaç de dirigir les operacions per assentar la plaça, fomentar-ne la repoblació i garantir la seguretat. L'escollit fou un prestigiós cavaller normand, anomenat Robert Bordet, que havia demostrat la seva vàlua com a combatent a les hosts del rei d'Aragó, Alfons I el Bataller. L'arquebisbe el va convertir en prínceps terracone, arran d'una cessió parcial, tant territorial com jurisdiccional, a través de la qual el prelat, amb el consell i el favor del comte de Barcelona, així com de diversos bisbes i nobles, va infeudar al mercenari de Culei la ciutat de Tarragona i el seu territori sota la salvaguarda de l'autoritat eclesiàstica, transferint-li alguns drets senyorials sobre els seus habitants. Per la seva part, Robert Bordet, en acceptar la donació que es produí l'any 1129, expressava que es convertia en vassall de l'Església de Tarragona i del seu titular i es comprometia a dedicar tots els seus esforços a la restauració i defensa de la ciutat i a combatre a tothom que gosés atemptar contra els seus drets i honors. Al final de l'esmentat document, el príncep Robert va prestar el seu jurament en mans de l'arquebisbe, que seria home fidel i soliu seu i de l'Església de Tarragona. Es comprometia a atendre totes les indicacions que se li fessin i que, en cas d'incórrer en algun descuit, faria tot allò necessari per a esmenar-lo. La generosa donació de l'arquebisbe al cavaller normand va ser immediatament confirmada pel comte Ramon Berenguer III, com a primer donant, i pocs mesos després pel papa Honori II. A partir de llavors, Robert Bordet va començar a subinfeudar castells i fortaleses en el Camp de Tarragona. Malgrat tot, degut a la inseguretat que seguia imperant en el territori, la colonització de l'espai no fou una tasca senzilla. Després de la mort de l'arquebisbe Oleguer, va succeir-se un primer període de seu vacant, una prelatura força breu i una nova vacant, fins que va produir-se el nomenament de Bernat Tort l'any 1146. L'absència d'un poder eclesiàstic fort durant aquest lapse de temps va facilitar enormement la capacitat de maniobra del cavaller normand a la zona. Un excés d'autonomia que va pretendre limitar el comte de Barcelona i príncep d'Aragó, Ramon Berenguer IV, en estreta aliança amb el nou prelat, Bernat Tort, en acordar amb dos reduir les proporcions del feu i modificar-ne la naturalesa, amb la finalitat de retirar al beneficiari el mer i el mixt imperi, així com la seva pràcticament omnímoda facultat governativa. Sense comptar amb l'empara d'aquells qui van ser els seus principals valedors, davant d'una conjuntura de major hostilitat en què veia perillar la seva situació, Robert Bordet va presentar una proposta de conveni a l'arquebisbe on proposava noves normes relatives als drets senyorials, a la justícia i al govern de la ciutat i el seu territori. Passats uns mesos, el prelat va respondre amb la confirmació de la donació que li havia fet l'arquebisbe Oleguer. Però, aprofitant aquest pretext, Bernat Tort va introduir importants modificacions en els seus termes,
noves condicions més restrictives i vàries de les propostes del cavaller normand força matisades, el qual no va tenir més remei que acceptar la reducció de les seves anteriors potestats i una major subjecció al metropolità. Un cop establertes i acceptades les condicions estipulades en la confirmació o reforma de l'antiga donació, i després d'haver prestat tant Robert com la seva esposa Agnès el jurament de fidelitat prescriptiu a l'arquebisbe Tort, ambdues autoritats van decidir donar un impuls més gran a la repoblació de Tarragona i del Camp mitjançant la concessió d'una nova carta de franqueses a la capital, no només amb l'objectiu de treure nous pobladors i articular-ne el seu establiment, sinó també per tal d'evitar, en la mesura del possible, la fugida d'habitants ja assentats cap a noves terres conquerides. Les desavinences entre ambdós senyors van anar adquirint una recurrència i gravetat cada cop més gran, fins al punt de derivar en una conflictivitat manifesta i en un creuament d'acusacions i querelles que van ser jutjades per la cúria comtal. Les parts en litigi s'acusaven mútuament de diversos greuges i invasions d'honors i béns de diversa gravetat. Hi va haver qüestions que van quedar sense resoldre per manca de proves suficients, però la sentència final va resultar favorable al prelat, que va aprofitar l'ocasió per a desacreditar la família normanda i modificar l'estructura del senyoriu. Ho va fer mitjançant una retrodonació al comte de Barcelona i als seus hereus legítims de la ciutat i terme de Tarragona, amb idèntics fins restauradors i defensius, però també per tal d'intentar posar punt i final a les pertorbacions que havien generat el govern d'aquells que qualifica com malorum hominem, homes dolents, en clara al·lusió als normands. En virtut de la nova transmissió, coneguda com ad notitiam, l'arquebisbe va traspassar al comte Ramon Berenguer IV la donació que havia fet abans a Robert Bordet. La nova situació no va ser acceptada per Bordet, que va continuar fent concessions encaminades a afavorir la repoblació en diferents punts del Camp de Tarragona, tot emparant-se en el dret que li conferien els instruments anteriors, motiu pel qual va generar-se un escenari encara més complex. Fou llavors quan, per evitar una confrontació directa, s'arribà a una solució de compromís, a través de la qual Robert i Agnès van cedir a l'arquebisbe i al comte de Barcelona 2/3 parts dels seus drets, declarant respectar la fidelitat a l'arquebisbe i al comte per la jurisdicció que mantenien sobre la part retinguda. A partir d'aquest moment, el senyoriu de Tarragona va passar, doncs, a tenir 3 titulars. És precisament en aquest context on cal situar el reconeixement que el príncep Robert va fer a l'arquebisbe Tort poc abans de morir. Després del traspàs del cavaller normand, la seva esposa i els seus fills, amb la intenció de recuperar l'antiga preeminència de què gaudia la seva família en el territori, van continuar exercint el seu poder de facto sense respectar la renúncia per la qual conservaven només 1/3 del domini. Amb la voluntat d'esclarir la situació, el rei Alfons el Cast va reunir de bell nou alguns dels testimonis que van presenciar l'acte de renúncia perquè davant de la cúria subscrivissin una declaració jurada en què s'hi exposés amb detall la relació de tots els esdeveniments transcorreguts. Però tot i això, la querella va perpetuar-se, donant pas a una oberta i violenta confrontació entre els bàndols, a la qual va pretendre posar fi el monarca després d'haver rebut la sol·licitud d'auxili per part de l'arquebisbe Hug de Cervelló. La situació acabà amb l'assassinat de Guillem Bordet, l'hereu del cavaller normand, i la mort violenta de l'arquebisbe, en un acte de venjança perpetrat pels seus familiars. Pel que fa al cas concret de Reus, cal advertir que, tot i els precedents antics, va formar-se en aquest context, a partir de la conquesta del territori i l'empenta colonitzadora que hem anat veient. Malgrat que no es pugui precisar la data exacta de la seva formació, cal creure que la vila havia de néixer en algun moment de la primera meitat del segle XII. Se sap que el 1129 es van començar a bastir els primers castells, torres, al camp. Resulta versemblant que alguna d'aquestes fortificacions fos la de Reus. En el reconeixement que feu el príncep Robert estant en perill de mort, afirmava que la vila era de dret de l'església de Sant Fructuós
en el temps que l'arquebisbe Oleguer l'havia nomenat príncep, és a dir, el 1129, quan només podia ser un llogaret de molt poca entitat o bé només una torre i el solar on bastir la població. És molt probable que en l'escenari de les lluites mogudes pel domini de Tarragona, Robert hagués ocupat un alou de l'església i que abans de morir, per salvar l'ànima, s'hagués vist forçat a retornar-lo i fer-ne un reconeixement públic a instàncies de l'arquebisbe, que seria el document que estem tractant. En perdre Bordet els drets que hi tenia, Reus va passar a ser un lloc de domini exclusiu de l'Església de Tarragona. Una vegada l'arquebisbe va tenir plenament la senyoria de Reus, en va donar tot seguit la caslania a Bertran de Castellet, amb 2/3 parts de la jurisdicció de la vila, en pacte que la tingués en feu per l'Església i l'ajudés a poblar. Ho va fer només 2 dies més tard del reconeixement de Robert d'Aguiló. En aquest mateix any, el 1154, l'arquebisbe Tort va refer el capítol de la Seu de Tarragona sota l'advocació de Sant Agustí. Pocs anys més tard, s'instituí la dignitat de la cambreria per manament de l'arquebisbe i amb la voluntat i assentiment de la resta de capitulars. En el moment de la seva constitució, se li assignaren les obligacions concretes i se li proporcionaren unes rendes anuals per tal de garantir les seves obligacions, entre les quals s'hi trobaven les provinents dels delmes, les primícies i altres drets obtinguts de la vila i parròquia de Reus. Uns béns que el cambrer tenia només com a administrador, ja que Reus seguia pertanyent a l'arquebisbe, fins que, a principis del segle XIII, l'arquebisbe Ramon de Rocabertí va traspassar el domini directe al cambrer i així, tal com assenyala Josep Blanc, la cambreria quedà lliurement senyora de dita vila amb la senyoria civil que ja tenia i amb la directa que se li donà. El cambrer, en rebre la senyoria directa de Reus, es va convertir també en senyor directe del castlà de la vila, el qual, a partir d'ara, li devia homenatge i fidelitat. Plantejarem uns breus apunts sobre aquesta església de Sant Fructuós de Tarragona. El temple, el dret del qual el príncep Robert reconeix que pertanyia a la vila de Reus, estava situat a la part baixa de la ciutat de Tarragona, a prop de l'antiga basílica del Fòrum Municipal Romà de la ciutat. S'esmenta en un document de finals del segle XI, que s'ha de relacionar amb l'ocupació efímera de la ciutat en l'època de l'arquebisbe Berenguer Sonifred de Lluçà, qui probablement intentà la fundació d'un monestir canonical sota l'advocació d'aquest sant màrtir. L'any 1151, en un judici celebrat entre l'arquebisbe Bernat Tort i Robert d'Aguiló, que hem al·ludit anteriorment, aquest darrer es queixava que el prelat havia expulsat els Monacos de Ecclesia Sancti Fructuosi, la qual li havia estat donada per l'arquebisbe Oleguer Bonescruga. D'altra banda, pocs anys més tard, en la butlla de confirmació de béns que el papa Anastasi IV concedí l'any 1154 a l'església tarragonina, hi consta novament l'Ecclesiam Sancti Fructuosi. 5 anys després, l'arquebisbe Tort va decidir fer donació del temple al capítol de la Seu perquè pogués beneficiar-se de les seves rendes. L'església va ser enderrocada per ordre del rei Felip IV durant la Guerra dels Segadors en el procés de fortificació de la part baixa de la ciutat. Tornant a l'acte, el document, aquesta s'acaba amb les fórmules típiques d'anunci de les penes en què incorreran aquells qui pretenguin rompre els termes de la concessió establerts en el decret de reconeixement, amb la data en què fou feta, diu, el dia 3è de les 9 de juny, en l'any de l'encarnació del Senyor de 1154, que es correspon amb el dia 3 de juny del referit any, segons el calendari actual. El sistema de la datació per l'encarnació és un dels sistemes típics d'aquesta època. El 1180, el Concili de Tarragona, amb aprovació reial, va ordenar que a Catalunya els documents fossin datats pels anys del Senyor, segons l'estil florentí, que és un còmput cronològic que feia començar l'any a partir del 25 de març posterior a l'1 de gener de l'any 1 de l'era cristiana.
el que significa que entre el dia 1 de gener i el 24 de març, amb dos inclosos, l'any no és coincident amb l'estil modern, fet que no afecta el pergamí que estem analitzant, perquè està datat al mes de juny. Per tant, no entra entre 1 de gener i 24 de març. Per tal de transformar, simplement, si trobem en una escriptura una data que està entre aquest interval, el que farem és sumar un any al que ens diu el pergamí. És a l'inversa el que passa amb l'estil de la nativitat, és a dir, l'encarnació comença l'any 9 mesos abans del dia de Nadal, per tant, 25 de març. El sistema de la nativitat comença l'any el 25 de desembre. Si ens trobem aquesta situació, el que hem de fer per tal de convertir-ho en datació actual és fer la inversa, restar un any i convertir-ho en la datació nostra. L'altre sistema, menys emprat en aquestes dates, en aquesta època medieval, però també existent, és el de la circumcisió. La circumcisió de Crist es produeix 8 dies després del dia de Nadal. I això es correspon a l'1 de gener. Per tant, el nostre sistema actual de calendari és el de la circumcisió, que és una cosa que no solem pensar, però que funciona, és així. Bé, a part de la datació i aquestes advertències, ens trobem també a partir de la data, del 1154, les signatures del príncep Robert, de la seva dona i els seus fills, és a dir, Agnès, el Guillem i el Robert, així com la dels testimonis, que en aquest cas són Baldoví, Arnau de Palomar o Palomer, Andreu de Penyacadell, aquest Pomar Cadeli, que dèiem al principi, Penyacadell, Radulf de Front, Bernat Vinader, Oller, que trobem escrit aquí, Signum Oleri Baiuli. Podríem pensar que és el cognom Batlle, però també pot ser el càrrec. I en aquest cas, si ho comparem amb altres documents de l'època, en altres llocs escriu com Oller Baiuli Tarracone, per tant, és un càrrec. És el batlle de Tarragona d'aquests anys. Per tant, és Oller Batlle, un dels batlles de Tarragona, i Pere de Carcassona. D'entre tots ells, són una sèrie de prohoms amb dominis de diversos indrets en el Camp de Tarragona, apareixen com a testimonis signant altres escriptures en aquest mateix context. El cas més interessant, potser, és el de Baldoví, el primer que hem anunciat, habitant del Burgà, en el terme de Reus, que actuà en les donacions de Tarragona, el 1129, la de Cambrils, 1152, així com en la proposta de conveni entre Robert Bordet i l'arquebisbe Tort, que hem analitzat en el context històric, el 1148, en la Carta de Població de Tarragona del 1149 i en la de Riudoms del 1151. Finalment, trobem la signatura de Sandret, del notari, de l'acte original. Sandret és un dels primers notaris que es documenten exercint el Camp de Tarragona per manament de l'arquebisbe i del comte de Barcelona. Tenim constància d'actes redactats subscrits per aquest prevere entre els anys 1149 i 1172, és a dir, al llarg de les prelatures de Bernat Tort, Hug de Cervelló i Guillem de Torroja. En aquest context no es pot parlar encara d'un notariat públic plenament establert, com molt bé va estudiar el professor Daniel Pinyol. És a dir, establert en el sentit de les característiques i influències de les reformes jurídiques provinents de Bolonya, sinó que estem al davant d'una institució força incipient que actua fonamentalment en cercles eclesiàstics. Sandret fou qui validà documents com les cartes de franqueses atorgades l'any 1149 pel príncep Robert Bordet i l'arquebisbe Bernat Tort als habitants de Tarragona, la donació del lloc dels Mangons del mateix any, o les cartes de població de Riudoms i la Selva del Camp als anys 1151-1164, respectivament. També intervingué com a notari eclesiàstic en les declaracions i en els pactes que s'assignaren entre l'arquebisbe i Guillem Bordet sobre diversos drets i el senyoriu de la ciutat de Tarragona al llarg de la dècada dels anys 60 del segle XII. Parlem finalment del marc en què es produeix el trasllat, la còpia. Ens hem de traslladar 2 segles després. Ja hem dit en diverses ocasions que el pergamí que presentem no és escriptura original, sinó aquesta còpia autèntica de 2 segles més tard. En general, els trasllats es duien a terme pel mal estat del document, que es volia salvaguardar,
i o perquè algun esdeveniment tornava a fer necessària l'actualització i la remembrança dels seus continguts. Tot i que es tracta d'una hipòtesi en la qual s'hauria d'aprofundir, és molt probable que el detonant que va justificar l'elaboració del trasllat fou el greu conflicte que es produí entre els reusencs i l'arquebisbe Sans López de Ayerbe, fruit d'un plet de mala digestió entre Reus i Tarragona, del qual se'n desconeix la causa. Fos quina fos la motivació inicial, els fets portaren a un conflicte jurisdiccional amb un possible intent per part de l'arquebisbe d'ocupar alguns dels drets que pertanyien al cambrer. Per tal de forçar els reusencs, el prelat havia incitat alguns tarragonins, es diu enemics mortals, dels jurats i veïns de Reus, a delmar el terme reusenc. Hi va haver escaramusses i detencions durant el juliol de 1349, a causa de les quals l'arquebisbe va anar a Reus amb la intenció de calmar els ànims entre les dues parts. Però en arribar al peu de les fortificacions reusenques, segons Blanc, se'l va foragitar a trets de ballesta i el van perseguir fins a la Selva del Camp, on va ser assajat el castell d'aquesta vila. Aleshores el prelat va avisar els cònsols de Tarragona i el seu governador del camp, el qual va comandar un grup important de vassalls de la Mitra per castigar Reus per lo desacato fet contra el senyor arquebisbe. L'exèrcit de l'arquebisbe va capturar una vintena de reusencs de bona posició i fama i se'ls emportà com a captius a Tarragona. I es cometeren tot un seguit d'accessos, entrant gent armada a peu i a cavall al terme de Reus en so de guerra i abatent els símbols senyorials, com les forques, per exemple. El lloctinent del batlle pel cambrer va dirigir-se a la selva per protestar davant de l'arquebisbe del mal que els seus homes feien a Reus i demanar-li que manés llevar les dites hosts del dit lloc e terme e que allí no donin dany. Així mateix li advertí que protestaria d'aquests fets davant el cambrer i que, si calia, apel·laria al papa. L'arquebisbe li va contestar que els excessos havien estat comesos en contra de la seva voluntat, però que encara que els homes de Reus que pertanyien a l'Església de Tarragona fossin homes sòlids i vassalls, amb tot havien fet i comès contra ell moltes coses dignes de càstig que calia no deixar passar per exemplaritat. Al cap d'unes setmanes es va reunir el Consell General a l'Església de Reus, on s'hi tractà l'atac que havia manat l'arquebisbe contra Reus, així com dels veïns que seguien captius. En una nova reunió es decidí nomenar procuradors amb l'encàrrec d'anar davant del papa i els seus cardenals, així com davant del rei, prelats principals, l'audiència o allà on fos necessari per defensar la universitat a causa dels danys que havia rebut la vila i els seus veïns. El 3 de setembre, recordem que el trasllat és del dia 17, el governador del camp va voler prendre informació sobre la resistència que havien fet els reusencs a l'arquebisbe, en no deixar-lo entrar a la vila. Els batlles del cambrer i del castlà li ho impediren, argumentant que Reus era del cambrer i per la qual cosa l'arquebisbe no hi tenia jurisdicció i no podia manar fer aquesta enquesta. Ho tornà a intentar en noves ocasions, també sense èxit. El plet per la jurisdicció de Reus es portà davant del papa a Avinyó. És molt possible que el trasllat es fes en aquest moment per a presentar les proves davant les autoritats i els tribunals implicats en el cas. Finalment, s'assolí una sentència arbitral que fou acceptada per ambdues parts, la qual s'amplià 2 anys després amb un compromís en què intercedí el comte de Prades, l'infant Pere d'Aragó i d'Anjou, per tal que los uns i los altres no es poguessen demanar res, sinó que fos lo fet anàs per fet i restassen bons amics. El trasllat és signat per Guillem Marcó, el batlle del cambrer, i per Guillem de Bellvei, el batlle del castlà, els quals posen la seva autoritat i decret paritàriament al trasllat. Diuen, comprovat bé i fidelment amb el seu original, amb la finalitat de que per part de tothom li sigui atribuïda plena fe talment com el seu original. Actuen en qualitat de testimonis el prevere Berenguer de Cases i 2 veïns de Reus, Arnau d'Olives i Mateu Guiu.
El notari que va fer el trasllat és Bernat Solsina, notari públic del Prior de Reus, que afirma haver transcrit bé i fidelment aquest trasllat i l'he comprovat i examinat amb el seu original, no viciat ni cancel·lat ni danyat en cap de les seves parts, sense haver-hi afegit ni haver-ne canviat res, el 15è dia de les calendes d'octubre, és a dir, el 17 de setembre, a l'any del Senyor de 1349, i l'he clos. I bé, així també es clou aquesta conferència, viciada per un context alarmant, el 6è dia dels idus de maig, a l'any de l'Encarnació del Senyor de 2020, amb el desig que hagi pogut resultar del seu interès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Eduard, per aquesta magnífica conferència. Coneixem ja més de prop aquest document, aquest magnífic document que ens has explicat. A banda, també us recordem a tots vosaltres que el document és accessible a través de la pàgina web de l'arxiu, reus.cat/arxiu, i allí també hi trobareu la transcripció, la traducció, i a final de dia també hi trobarem el text de la conferència que avui ens ha pronunciat l'Eduard Juncosa. Aprofitem també per fer-vos memòria que demà s'emetrà a les xarxes un vídeo explicatiu de com ha estat el procés de restauració de tots aquests documents, del manual notarial que ahir ens va explicar el doctor Daniel Pinyol i dels 14 pergamins que s'han restaurat. També demà a la tarda, a 6:15, l'Anna Ferran, la restauradora, que ha estat també l'autora de la intervenció en aquests documents, ens parlarà de com conservar en les millors condicions possibles la documentació del nostre arxiu en paper. Si durant les primeres setmanes del confinament l'arxiu va publicar una sèrie de consells bàsics per la conservació del nostre arxiu digital, ara demà us proposem una sèrie de consells bàsics per conservar el nostre arxiu en paper. Us hi esperem. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per la vostra assistència.